De l'única tassa turística que s'ha posat a Espanya, se va posar un any, només va durar un any, se va posar l'any 2001 i l'any 2002 i es va retirar l'any 2003, però perquè vegeu l'experiència que va representar la tassa turística a les Illes Balears. De totes maneres, a Mas Terres, me sentiu bé així, si no pot anar, me sentiu millor. Sí. Bueno, tot supos que no m'ho sentís el dia. En general. Sí, sí, de cas, tot aquí, jo. Jo miraré del sassador i d'arribar al més possible. Ho sentiu? Sí. Ja. Bé, el primer de tot, el primer concepte que m'agradaria presentar-vos abans d'entrar a l'Ofil de la Tassa Balear és aquesta noció de fiscalitat ambiental que funciona cada vegada més arreu de tot Europa. Hi ha una sèrie d'elements que val la pena tenir en compte, que teniu aquí en la transparència. El primer és el concepte d'externalitats. És un concepte que en l'economia funciona molt. Tota activitat econòmica genera externalitats positives, és a dir, benefici per la societat o per l'entorn, però també genera externalitats negatives. Totes les conseqüències, diguem-ne, que penalitzen l'entorn ambiental, l'entorn social, en definitiva, el context d'allà on se desenvolupa l'activitat econòmica. Aquest és un concepte d'un economista que se diu Marshall, que va escriure a principis del segle XX i que va plantejar aquesta noció, aquest concepte d'externalitats. Un segon element important és diferenciar entre el que és economia de el que és crematística. És un concepte filosòfic, però val la pena per un economista tenir-ho clar. L'economia és la gestió de la casa, la gestió d'un país, d'un estat. La crematística és la noció d'obtenir benefici al cost que sigui. Són conceptes distints. El concepte d'economia majúscula no té per què estar renyat amb la idea de benestar comú, benestar social. El concepte de crematística és guanyar diners al màxim, independentment de com s'aconsegueixin aquests beneficis. Amb la qual cosa se poden generar externalitats negatives. La fiscalitat ambiental, com a tercera idea important, augmenta a Europa a partir de l'any 1970. Hi ha una sèrie de tributs i figures impositives que neixen principalment dels països escandinaus, una taxa sobre la contaminació de l'aigua, taxa sobre l'emissió de CO2, pràcticament des de l'any 1970. Hem de dir que aquestes tasses, veritables ecotasses, el que varen aconseguir és minvar l'externalitat. És a dir, si vostè contamina molt, paga per aquesta contaminació, en la qual cosa el fet de pagar farà que vostè intenti contaminar menys. Aquesta és una ecotassa, és a dir, minvar l'externalitat negativa que se genera en l'activitat econòmica. La quarta idea bàsica és la necessitat d'internalitzar els costos ambientals del creixement econòmic. Això és una qüestió d'ètica econòmica. És a dir, no pot ser que l'activitat econòmica provoqui contaminació, malestar, problemes de tota mena i que aquell que fa això no internalitzi el cost que representa aquesta activitat. I finalment, la idea d'impostos i taxes com a eines per donar un perfil ecològic a l'activitat econòmica que desenvolupar. Aquesta és la idea. Això és el que està funcionant cada vegada més a Europa. Capacitat de càrrega de l'economia. Això és un concepte important en l'economia ambiental i en l'economia ecològica. Tota economia, si ara mireu el vostre entorn, el que teniu al costat, teniu una societat molt, molt, molt industrial, que genera externalitats, però que genera alhora una capacitat de càrrega d'aquest territori. Quanta contaminació és capaç d'aguantar un territori determinat? Quantes externalitats negatives és capaç d'aguantar un territori determinat?
La capacitat de càrrega mesura això. Quanta contaminació estan disposats a tolerar per tenir un determinat creixement econòmic, per tenir una determinada activitat. Té una visió termodinàmica dels fets econòmics. Una visió termodinàmica vol dir allò, aquell principi de la física termodinàmica que diu que l'energia ni se crea ni se destrueix, sinó que se transforma. Què vull dir amb això? Vull dir que de vegades, amb economia, han pensat que el creixement econòmic no generava problemes a l'entorn. Nosaltres posem petroli en el nostre creixement, carbó, qualsevol altra matèria primera, i pensem que no existeix cap altra contradicció. Doncs sí, hi ha fum, hi ha contaminació, hi ha CO2, hi ha òxid de sofre, etc. Tot això se'n va cap a l'atmosfera i genera contaminació. Per tant, se transformen les matèries primeres, se transforma l'energia que posàvem en el creixement i se transforma en un altre component que pot ser un gas tòxic. Això és la visió termodinàmica dels fets econòmics. Els economistes no han tingut mai clar això. Sempre han pensat que el creixement econòmic és inesgotable, no té límits. Les condicionants atmosfèrics o ambientals són posats aquí per Déu i es poden utilitzar fins que s'acabi. És un error monumental perquè impliquen, com sabeu, externalitats potents. La més significativa a nivell planetari és el canvi climàtic, que prové, encara que hi hagi gent estúpida, perdoneu l'expressió, que no s'ho cregui, que l'activitat econòmica és la generadora d'aquest canvi. Hi ha gent que no s'ho creu en això. Un parell científics al respecte ho indiquen d'aquesta forma. La població és el principal agent contaminador. Per un destí turístic, la població, vàrem dir l'altre dia, és importantíssima. La llau de turistes, la vinguda de turistes, genera externalitats positives, però també negatives. Més saturació, més residus, més contaminació, més sensació, per tant, de malestar dintre de la població autòctona en algun moment. En el cas de les Illes Balears, descendent de l'exemple de les Illes, hi ha un model de creixement que a partir dels anys 60 experimenta un creixement brutal, enorme. Augmenta el número de visitants, augmenta el consum turístic, s'incrementa el sector de construcció. Imagino que són condicions que segurament a Catalunya també han passat, ha passat en el País Valencià, ha passat a Múrcia, ha passat a l'Andalusia més oriental, augment del número de visitants, augment de la saturació, desenvolupament enorme del sector de la construcció. I les fases crítiques d'aquest model s'han resolt amb més expansió. Perquè ho entengueu, quan hi ha una crisi en aquest model de creixement, la forma de sortir-ne és crear més expansió amb aquelles mateixes condicions que han generat la saturació. És a dir, venen molt de turistes, en un moment determinat se construeixen apartaments, se construeixen més hotels, més oferta residencial, s'utilitza més espai territorial, més camps de golf, més ports esportius. Hi ha un problema de crisi. La solució per part de la política econòmica és, si hi ha crisi, anem a fer més camps de golf, anem a fer més ports esportius, anem a fer més oferta residencial. Per tant, tornem a un model expansiu del creixement. Això no fa ser molt de cas, simplement és perquè veieu el que passa a una economia de serveis. Les corbes a l'alça, els cavalls a l'alça són les tendències de la població, dels beneficis, de l'exportació de serveis, de la producció total. El que veig que cal és la indústria i l'agricultura. Dit d'una altra manera, en aquests models de creixement augmenta tot el que són serveis i disminueix tot el que són els sectors tradicionals de l'economia, els que sempre havien funcionat. A Catalunya passa una cosa similar. El sector agrari recula, minva, el sector industrial també. Un país industrial com Catalunya veu com la seva industrialització retrocedeix i augmenta el sector serveis. I dins del sector serveis, el sector turístic i també relacionat amb ell el sector de construcció. Aquí teniu, des de l'any 1950 fins avui,
l'evolució dels sectors econòmics a les Illes Balears. Això és un exercici, crec que potent, de llarg termini, on podem veure com la corba de dalt de tot són els sectors serveis. Veig com des de l'any 50 hi ha un augment galopant del sector terciari de l'economia, mentre les altres línies, com veus, són el sector industrial i el sector agrícola, que com veus cau de mica en mica i de forma ja molt potent des dels anys 60-70 a una economia com aquesta que és una de les Illes Balears. Augment el sector serveis, disminueixen els sectors tradicionals. Aquí teniu l'aplicació del Balder al turisme de les Illes. Recordeu-lo del sector de Balder la setmana passada. Com veus, des de l'any 70, un increment increixendo de la vinguda de turistes amb una sèrie de problemes, la crisi del 73, que hi ha una certa meseta, un segon boom turístic, el primer dels anys 60, la guerra del Golf que torna a minvar la capacitat de recepció turística, un tercer boom turístic, sempre amb expansió. Quan hi ha crisi sempre hi ha una expansió posterior amb els mateixos paràmetres. Una crisi internacional arran de les Torres Bessones i finalment una situació de maduració. Aquest és el cicle de vida turístic. Augmenta el sector serveis, augmenta el número de visitants, augmenten les pernoctacions, augmenta la construcció, augmenta l'expansió ambiental, augmenten les externalitats. Aquesta és la síntesi de tot això. Això són els indicadors claus: consum de carburants, tots veïns a l'alça, producció d'electricitat, tràfic aeri, número de turistes. Tot això des de l'any 60 fins pràcticament l'any 2000. Els indicadors a l'alça, indicadors de consum energètic, indicadors de producció d'electricitat i de tràfic aeri. És important, aquesta gràfica és molt important. Fixeu-vos en el que està passant d'una economia com aquesta. Fixeu-vos, abans heu vist com totes les corbes van a l'alça, exceptuant la indústria i l'agricultura. Totes van a l'alça. Això és el Producte Interior Brut Balear. Des de l'any 64, fixeu-vos com hi ha un moment determinat en què el PIB cau. Ho veus, a partir de l'any 80 i escaig. Pot ser de l'any. A partir d'aquí, el Producte Interior Brut de les Illes, amb aquells indicadors que vos deia, que tots van a l'alça, augmenta, però a partir d'aquí veus que comença a caure, vol dir que el model entra en crisi, entra en una saturació, entra en rendiments decreixents. És a dir, per molt visitants, per molt turistes, per molta construcció, per moltes residències, per molt camp de golf, etc., el PIB cau. Una qüestió paradoxal en l'economia. El PIB està caient a les Illes Balears des dels anys 80, mitjans dels anys 80. Vol dir que la rendibilitat turística està lesionada. Té un problema. Té un problema. Això és un marasme de corbes que no val la pena que les mireu totes. Però també l'orientació és a la baixa a partir dels anys 80. Aquí tenim productivitat, tenim una sèrie d'indicadors macroeconòmics que hem mesurat que confirmen tota la teoria que mos deia abans, és a dir, la minva a partir de la segona meitat dels anys 80. Pensem-nos, el PIB està caient, augmenten el número de visitants, augmenta la capacitat d'allotjament. L'economia s'expandeix de manera incrementalista, encara que cada vegada genera menys renda. Cada vegada han de posar més turistes per obtenir la mateixa renda que obteníem abans. Això són rendiments decreixents en l'economia. Per molt que posem, tenim problemes. La capacitat total, que és aquesta corba gruixada, negra, de dalt de tot, augmenta notòriament des de l'any 80 a les Illes Balears. Però el PIB, com heu vist, va caient. Això deixa-ho córrer perquè això són molt de números i molt de números. La despesa turística per persona i dia s'estanca, això és un altre símptoma de caiguda de la rendibilitat turística, és a dir, venen més turistes, molts, però gasten cada vegada menys, en la qual cosa necessites més gent per obtenir el mateix que obtenies 15 anys abans. Com que necessites més gent, el teu destí
monestir està més congestionat, està més saturat, necessiten més infraestructures, necessiten més hotels, necessiten més apartaments, però obtens relativament menys ingressos dels que tenies abans. Fixeu-vos el consum de ciment de les Illes Balears. Consum de ciment per la construcció, per fer tota la infraestructura necessària per aquest model que està reculant a partir dels anys 80. Un increment, com va dir, importantíssim en el consum de ciment. Les tasses de creixement de determinats indicadors ambientals. És important que tingueu clar que quan mesurem l'economia, no des d'una òptica monetària, sinó des d'una òptica ambiental, la mesurant no en dòlars, ni en euros, ni en pessetes, la mesurant en unitats biofísiques, mesurant la quantitat de carbó que consumim, mesurant la producció de residus sòlids urbans, mesurant el consum d'aigua. Fixeu-vos el creixement de les Illes Balears amb això. Les importacions de carbó creixen una tassa del 17% per produir electricitat. La producció de residus sòlids urbans, un 8%. Cada ciutadà a les Illes Balears produeix 2 tones de residus sòlids urbans a l'any. Un gallec en produeix 0,7. Un català 1,3, 1,4. Les Illes produïm més fems, més residus. Tenim molt de turistes, 14 milions de turistes a l'any, produïm cada vegada més fems, més externalitats. Si produeixen més fems, els has de reciclar, els has de cremar, necessites una incineradora, la incineradora necessita carbó, el carbó necessita que importis carbó, el carbó genera CO2, etcètera, etcètera. Vull dir, això és el conglomerat de l'economia vista des de l'òptica ambiental. El dèficit ambiental a les Illes ha augmentat els darrers temps. Tenim un dèficit ecològic global que està aquí mesurat. El teniu a baix. Això per què ho entengueu? A les Illes Balears, per que la biosfera a les Illes assumís la contaminació que se genera, se necessitarien 5 arxipiélags com el que tenim. 5 arxipiélags, com el que teniu a baix. Pràcticament 5,7 arxipiélags necessitaria. Això és el que se diu petjada ecològica o vella ecològica en castellà, que implica mesurar en termes territorials el que necessites per absorbir la contaminació que està generant. En el cas del planeta tenim una petjada ecològica pràcticament de 3 planetes per absorbir les externalitats que l'economia està generant en el món. És a dir, necessitaríem 3 terres per absorbir tota la contaminació que se genera des d'una terra, des de la terra que tenim. No sé si m'explico. Aquesta és la idea del dèficit ecològic. Hi ha solucions? Bueno, davant d'això, solucions n'hi ha. El que passa és que són problemàtiques. Diversificar l'economia és una possibilitat. Això és un tema molt teòric. També hi ha polítiques econòmiques al respecte, no hi entraré si pot dir que ho podem comentar. Hi ha polítiques fiscals per intentar minvar, per això anar molt de cotassa, aquestes externalitats, és a dir, per dir d'alguna manera, fer por en els que generen contaminació. Si vostè segueix contaminant, pagarà molt. Per tant, contamini menys, aquesta és la idea. Però hi ha molta hipocresia darrere de tot això. Tothom s'omple la boca amb aquest tema, hem de contaminar menys, la terra s'està rotant, canvi climàtic, etcètera, etcètera, estan cansats dels turistes, contaminació, etcètera, etcètera, però ningú vol que les coses canviïn gaire. Allò del gato pardo, que canviï molt poc perquè tot quedi igual. Aquesta és una important idea que hi ha dintre del món polític. L'any 99 fins al 2003, a les Illes Balears va haver-hi un govern que va plantejar precisament un dels instruments per minvar les externalitats. Aquest instrument s'encardina dins de la fiscalitat ambiental i és el que s'ha anomenat ecotaxa balear. Mal anomenat ecotaxa perquè no és una ecotaxa, és una taxa turística.
segueix referències d'altres indrets. A Europa ja fa temps que funcionen taxes turístiques. Si vol tornar a París, a França, a qualsevol indret de França, pagareu una taxa de sejour cada dia. És més d'un euro. Perquè si ja està molt barat a pagar-lo i no passa res. Si anau a Amsterdam pagareu pràcticament 2 euros per dia, per persona. Si anau a Venècia pagareu una taxa d'entrada a la ciutat. I a Londres se planteja també una taxa d'entrada de cotxe de determinada cilindrada a la ciutat, perquè contaminen més. 4x4, etc., paguen més. Vull dir amb això que tots els països civilitzats se plantegen aquest tipus d'instruments fiscals per fer front a tot el que hem explicat fins ara, totes aquestes externalitats que genera el creixement. En el cas de Balears va haver-hi una oposició frontal dels hotelers i de les patronals front a l'ecotaxa balear. Una oposició frontal. Jo, per el que conec de Catalunya, no veig això. No veig que hi hagi una oposició frontal, hi ha algunes negociacions polítiques, la taxa turística de Catalunya s'ha ajornat, pràcticament crec que fins desembre, si no vaig errar, crec que fins novembre, un ajornament del tema, perquè hi ha una visió que se té per part de determinats col·lectius que diuen el següent: si posem un euro per persona i dia, els turistes deixaran de venir. Això és un poc el plantejament que se té, el que se plantejava a Balear, no? És que si posem un euro per persona i dia, els turistes no vendran. Per tant, se n'aniran a altres destinacions i deixaran de venir a les Illes Balears. Va haver-hi una campanya molt potent en contra de l'ecotaxa, dirigida pels hotelers i les patronals, i, curiosament, els turistes van tenir una visió favorable de l'ecotaxa. Quan tu demanaves als turistes, escolti, vostè està disposat a pagar un euro cada dia per venir a les Illes? Diu, sí, cap problema. El problema el tenien altres col·lectius. La població balear estava feliç en l'ecotaxa, tal que perquè la població no la tenia que pagar. Són pernoctacions hoteleres i apartaments els que pagaven aquest impost. Aquí teniu campanyes. Això que veus aquí, com menys turisme, el consum sortirà, l'oferta complementària disminuirà, no sé si em vegin bé. Qual serà el nostre futur, el nostre dia es perdrà en valor? Això sortia en els diaris cada dia. En els mitjans de comunicació escrita sortia cada dia aquesta notícia. Perdona. Aquí teniu, perquè veieu que no... Si qualcú vol comprovar, en el Mundo, 29, 21, 23, 25, 27, 29, 31 de juliol, 2 d'agost del 2002. Cada dia sortia aquesta campanya en contra de l'impost. Ara bé, què és l'ecotaxa balear? Què és? L'ecotaxa balear no té aquest títol. El títol, com veig, és més rimbombant, Fondo de Rehabilitación de Espacios Turísticos, i se va aprovar el 23 de desembre, i gravava 0,25 euros per persona i dia per agroturismes. Gravava 2 euros per persona i dia per hotels de luxe i una mitjana d'un euro per persona i dia en hotels d'inferior categoria. Quedaven exempts als menors de 12 anys. La taxa de Catalunya crec que deixa exempts als menors de 16. Uns concomitants. I el turisme social, el turisme dels majors, per entendre, tampoc estava gravada per l'ecotaxa. A què se destina l'ecotaxa? Això és molt important. La taxa turística balear tenia una destinació finalista. És a dir, la hisenda autonòmica recaudava i amb el que recaudava ho destinava a una sèrie de finalitats. És a dir, no ho posava a la caixa comú de tots els impostos. Feia, diguem-ne, un caixó a part, una caixa a part, i hi havia una sèrie de destinacions d'aquest impost que veus aquí. Modificar accessos per descongestionar, retirar sol urbà nuclis turístics, xarxa d'aigües depurades, etc. I teniu 15 destinacions del que era la finalitat de la recaptació. És important això, no engrossava la hisenda. Engrossava l'hisenda, però amb un calaix a part. El cas de la taxa turística catalana té com a destinació final, crec, si no vaig errat, la promoció turística,
la promoció turística i la millora del producte turístic català. Com veus, aquí la destinació era més diversificada. Això és una altra diferència entre l'ecotassa balear i la tassa turística que se pensa implementar aquí a Catalunya. És cert que la prevenció que cal tenir en l'ecotassa, bé, és un tema que hi ha plantejaments de caràcter ideològic, per un cantó, us he de dir que des d'un punt de vista de l'economia aplicada no hi ha cap plantejament seriós, rigorós, que indica que posar una taxa turística minva de forma dramàtica la vinguda de turistes. No hi ha cap anàlisi seriós amb l'economia que indiqui això. On pot estar en prevenció perquè és un impost i no li agrada que posin impostos, en pot estar en prevenció perquè el que recapta acaba sent l'hoteler i no li agrada ser recaptador. Pensau que l'ecotassa s'apaga a la pernoctació. I quan tu vas a un hotel, estàs dos nits d'hotel, i pagues la factura de l'hotel, de l'habitació, i els 2 eurillos, 1 euro per dia. El que recapta és l'hoteler. I l'hoteler, a través de mòduls amb hisenda, salda l'impost. S'entén això? Aquí hi ha la prevenció també dels hotelers de ser recaptadors. En el cas de l'ecotassa, de la taxa turística balear, se posa en un moment particularment complicat per al context. En un moment en què hi ha crisi a Alemanya, Alemanya és un client privilegiat de les Illes Balears, pràcticament més del 20% dels turistes de les illes són alemanys, va venir el tema dels atemptats i evidentment això va provocar que l'any 2002 venguessin 700.000 turistes menys a les illes. Evidentment, se va relacionar això amb l'ecotassa. O posar l'ecotassa, ergo, amb algun menys. El que nosaltres vam fer amb l'economia és fer un càlcul econòmic d'elasticitats. Ara ho veureu ràpidament per no entrar en massa problemes tècnics. I veureu quin és el resultat que mos veu. L'estimació de la demanda turística se fa a través de regressions múltiples i a través de l'elasticitat renta. Poden passar. Els elements que varen considerar varen ser el número de turistes, això són les variables que varen considerar en aquest model de regressions, el número de turistes, la forma habitual d'accedir a Balears se va tenir en compte, l'aeroport i la via marítima és molt limitada a les illes, bàsicament la gent de la via aèria. Tenir present que el turista que ve a Balears contracta un paquet per als seus orígens. Ara això ha variat molt perquè la gent per internet se munta les seves vacacions, però en aquest moment encara no hi havia tanta dimensió de la xarxa per muntar-se les vacances. I el número d'arribades és un bon indicador per mesurar això. Aquesta és una metodologia que se podria aplicar en el cas de Catalunya per averiguar si la taxa turística catalana crearà problemes amb l'arribada de turistes. Podria ser una bona metodologia. Les elasticitats renta. Doncs mirau, van agafar els dos grans clients de les illes, anglesos i britànics. Per als britànics, 1,6%. Per als alemanys un 0,5%. Això vol dir que pràcticament l'impacte de l'ecotassa sobre la venguda de turistes és de l'1% de mitjana. Sobre 14 milions de visitants és 140.000 turistes menys. Més o menys. Per tant, home, no és una cosa dramàtica. No és una cosa dramàtica des d'un punt de vista macroeconòmic. Si vols fixar-ho, per un britànic és més gravós si li posen un impost. La seva elasticitat és més elevada. Què vol dir això? Que potser si li posen un impost, com que té menys capacitat de renda que un alemany, s'ho pensarà més en venir a les Illes Balears. Però com veig, tampoc molt s'ho pensa molt. Tampoc no estan parlant d'elasticitats elevadíssimes. En el cas d'Alemanya, li pot posar l'ecotassa que vulguis. Vénen.
l'elasticitat és baixíssima. Per als alemanys, el turisme és un bé de primera necessitat. Si a Catalunya no sé el turisme alemany que teniu, però crec que teniu bastant. Per tant, també és un indicador interessant per Catalunya. Les conseqüències. Aquí teniu les conseqüències d'aquesta taxa turística. Són les següents. La despesa turística, partint de les dades de l'any 98, 69 euros per persona i dia el que s'ha gastat a la gent. Una estància mitjana d'11,36 dies. Amb un impost tipus que és d'un euro. I un increment de despesa que implica un 1,44% de despesa, d'increment. El resultat, la reducció, com veus, és molt petita, la reducció de turistes, i la capacitat recaptatòria és molt elevada. Molt elevada. Fixeu-vos, el que se podria recaptar a Catalunya de la taxa turística supera amb escreix el que se pot recaptar per les receptes sanitàries. Una altra mesura que la Generalitat vol posar per obtenir recaptació. 82 milions d'euros en el cas de l'OEA és una xifra considerable, perquè s'entengui, és el funcionament, 82 milions d'euros, perquè tindria un paràmetre, és el funcionament de dues conselleries potents del govern balear. El funcionament de dues conselleries potents del govern balear, que és el que costa. Per tant, estem parlant d'una capacitat de recaptació elevada. Si estan parlant d'una sèrie de milions de pernoctacions, basta que ho multipliqueu per 1. No sé quines són les pernoctacions de Catalunya, de Miraró. Però és un càlcul, és una pedrada, però pot ser indicativa del que se podria recaptar. Amb unes elasticitats, pensant que baixes, si més no per les illes. Sincerament vos ho dic, no crec que ningú deixi de venir a veure la Sagrada Família perquè pagui un euro cada dia. No ho crec. Ja sé que hi hagués algun grup de gent molt rata que no volgués pagar un euro cada dia, però no és lo normal. L'economia, els instruments que tenim els economistes, ens indiquen que les elasticitats són baixes. Són baixes fins i tot a clients que poden tenir problemes de renda, com els britànics. Els alemans, com veus, és una altra història. Per ells el turisme, el viatjar és un bé de primera necessitat. Conclusions. Les conclusions a les quals hem arribat nosaltres és que l'ecotassa, la tassa turística balear, va generar uns ingressos substanciosos per la hisenda autonòmica, amb unes destinacions finalistes. La finalitat era recaptatòria, no dissuasòria, per això no és una ecotassa. S'ha dit ecotassa però no ho és, és una taxa. Una ecotaxa, la finalitat que té és minvar l'externalitat, és a dir, no mos interessa que vengui més gent, per tant no posam un euro, posam 15 euros cada dia, així segur que vendrà menys gent. Això és una ecotaxa en el sentit estricte del terme. Una ecotaxa, vostè emet molt de CO2, ha de pagar tant d'euros per tona d'emissió que fa. Si això li encareix a vostre el producte, ja se'n preocuparà de trobar la tecnologia que mingui el CO2 o contaminarà menys. Això és una mesura dissuasòria de l'externalitat. La taxa turística balear, com la taxa turística catalana, no pretén que deixin de venir turistes, pretén recaudar més. És una taxa, per tant. Altra cosa és que en el que recaudes, si ho poses en el sac comú, o dius, no, el que recaudo per això, ho destinaré al turisme, a millorar el producte turístic, a millorar l'entorn. Això és una altra història amb destinació finalista. El que passa en el cas de la Cotassa Balear, la mal anomenada Cotassa Balear, i el que crec que té al cap la Generalitat de Catalunya. El nou govern que va arribar el 2003 va derogar la Cotassa, pensant que l'ecotaxa suposa un exemple de possibilitats de fiscalitat. Estic convençut que
s'acabarà imposant per tot Europa, estic convençut, tal com estan les coses a nivell de control de dèficit públic, etc. Se tractarà de trobar mecanismes d'ingrés i no podem lligar amb la cistella d'impostos existent, però sí explorar figures de tributació nova, minvant les anteriors. Aviam, jo soc partidari de que la cistella d'impostos no se mogui molt, però que Pentura paguis menys impostos d'activitats econòmiques i pugis els impostos ambientals per corregir les externalitats. No incrementar la pressió fiscal, sinó equilibrar-la d'alguna forma. No? I, evidentment, pensar que aquest tipus d'eines acabaran sent assumides cada vegada més administracions. Sincerament, creiem que l'exemple de les illes és un exemple interessant per altres comunitats autònomes, per al cas de Catalunya pensant que és no útil i pensant que és una oportunitat perduda el fet de derogar aquesta figura tributària. Darrere de tot això hi ha components de caràcter molt més ideològic que pràctic o que tècnic i crec que en l'economia, doncs, en el moment que estan, s'haurien de prioritzar sobretot les necessitats que tenen les hisendes. Crec que aquí no hi ha resultat.